bones i fresques. Benvinguts un dia més al vostre canal del barri, TV Gràcia. Avui som a la biblioteca d'aquí del barri i coneixerem moltes coses i molt interessants. Espero que us agradi. Hem estat a la Biblioteca de Gràcia. Al carrer Torrent de l'Olla tenim la Biblioteca del barri i avui ens han ensenyat que, a més de tenir molts llibres, també donen altres serveis. Avui coneixerem més de tot el que fan i de tot el que podem gaudir. Ens acompanyarà i ens anirà explicant detalls de tot això el Marc. Hola, bon dia, jo soc Marc Suárez, soc un dels bibliotecaris de la Biblioteca Vila de Gràcia i avui ens visita Gràcia i més per conèixer-nos una mica més i portar-vos aquesta informació a vosaltres. Una biblioteca pública, segur que molts ja sabeu el que és un lloc que està obert a tothom, on es deixen llibres, revistes, però no només això. Fem moltes coses, activitats culturals, col·laborem amb entitats i estem encantats que tothom ens conegueu. Coneixerem una mica de cada una de les 4 plantes que té la biblioteca i començarem per la planta 0. És l'entrada principal. En aquesta planta és on es fa el préstec i la que més visites té de gent que ve a llegir els diaris i les revistes. Com a novetat, la biblioteca ha instal·lat unes màquines d'autoservei. La principal novetat d'aquest any de la Biblioteca Vila de Gràcia és el sistema d'autopréstec. És un sistema que permet que un mateix es gestioni el que agafa en préstec i el que retorna i ens estalvia cues i ens dona velocitat. El funcionament és molt senzill. Bàsicament, algú que vulgui emportar-se alguna cosa demanaria préstec, ensenyaria el carnet aquí i s'emportaria el document, pel·lícula, el que vulguis. Una altra manera de fer-ho, si no tenim el carnet, o que a més el carnet, és amb el mòbil, que nosaltres ho recomanem. La màquina llegeix amb una aplicació, posem el que es volem emportar i un cop està en verd, el procés està fet. Si volem un rebut amb la data de retorn, finalitzem i li demanem. I ja tindríem el préstec fet. Ara veurem la planta 1, on és l'àrea infantil. En aquesta planta tenen llibres, contes i jocs pels més petits. Totes les biblioteques públiques de Barcelona tenen una àrea, una sala infantil, que normalment fan per nens i joves fins a 14 anys. En el nostre cas és la primera planta i el primer que trobarem serien llibres per nens que estan aprenent a llegir. Des de nens que encara no saben el que són les lletres, tenim llibres per tocar, i nens que comencen a saber què són, per tant tenim llibres de lletra lligada, lletra de pal, i que tenen poca lletra i molts dibuixos, és a dir, que els siguin molt atractius i es comencen a acostumar a agafar un llibre. Com veiem, els més petits també poden gaudir dels contes i també dels ordinadors que hi ha per ells. Un dels serveis més demanats a les biblioteques públiques és la connexió a internet. A la sala infantil, els nens tenen els seus propis terminals, amb sessions de mitja hora i amb interfícies una miqueta més amigables i més infantils. A part dels ordinadors, també disposen d'una àmplia oferta de pel·lícules en DVD i també un munt de jocs per PC. Tenen molts llibres i contes pel jovent a partir d'11 anys i a més hi ha una aula per a activitats amb tot tipus de manualitats i també es fan clubs de lectura infantil i juvenil amb novel·les de tot tipus. Ara veurem la segona planta. Aquesta es diferencia pel seu gran sortit de CDs de música i pel·lícules en DVD. Ara som a la segona planta de la biblioteca, on tenim la música, encara en format CD, les pel·lícules, la majoria en format DVD, algunes en Blu-ray, i la novel·la. A més, en el mostrador de la segona planta és on els usuaris es donen d'alta, és a dir, on obtenen el carnet de biblioteca si encara no el tenen. A més de música i DVD, també hi ha molta novel·la i còmic, i en aquesta planta també hi ha ordinadors amb internet per adults i molta informació sobre la cultura africana. A la segona planta també tenim el còmic per adults i, sobretot, el Centre d'Especialització en Cultures Africanes. Totes les biblioteques de Barcelona tenen una especialització i en el nostre cas és el continent africà. Qualsevol dada sobre ell, tenim llibres aquí que estan a disposició del públic.
La biblioteca disposa d'unes grans pantalles on es dona tota la informació de novetats, activitats, campanyes municipals, etc. Ara passem a la tercera planta. Aquí veurem guies turístiques, història, biografia, música, coneixements en general i un munt de coses més. Ara som a la tercera planta de la biblioteca. Aquí només hi ha llibres del que nosaltres anomenem coneixements, és a dir, pensem que no és narrativa, no és novel·la, i, com no, a l'estiu, un dels fons més demanats per l'usuari són les guies de viatge. A més de les guies de geografia, viatge i un munt de coses, també podem destacar un centre d'interès pels esports urbans, on podem veure bicicleta, patinatge, monopatí, etc. Hi ha molts temes i molta varietat. Per això, a cada planta hi ha un bibliotecari per atendre'ns per tot allò que necessitem. Com podem veure, hi ha molt que veure i llegir, i per això a cada planta hi ha taules i cadires per asseure's i gaudir tranquil·lament del que llegim. Ara veurem la quarta planta. Aquí hi ha una petita sala d'estudi i una sala multimèdia. I finalment veurem la planta menys 1, on hi ha els serveis, una sala d'actes i també una sala d'estudi permanent. La Biblioteca Vila de Gràcia disposa d'una sala d'estudi que en el nostre cas és permanent, és a dir, està tot l'any excepte a l'estiu i està oberta de 9 de la nit a 1 de la matinada. Mentre la biblioteca està oberta i està donant servei, és una sala més en la qual es pot venir a estudiar. Hem vist que la Biblioteca de Gràcia és més que un local amb 4 llibres per llegir. Hi ha un gran servei de professionals per ajudar-se amb tot allò que necessitem. Biblioteca Vila de Gràcia, diguem? Sales d'actes, sales d'estudi, grans col·leccions, revistes, diaris, enciclopèdies, internet, ordinadors per grans i petits, pel·lícules, música, DVDs, reportatges i un munt de coses per veure. Bé, i això és tot. Esperem que us hagi agradat el que heu vist i recordem que la Biblioteca Pública és un servei obert a tothom. Per tant, us esperem, si us voleu conèixer millor. Agraïm a l'Ajuntament i a la Biblioteca de Gràcia, junt amb les biblioteques de Barcelona, per aquest servei tan important que fan al barri. Bé, espero que us hagi agradat fins aquí el reportatge d'avui. I ja ho sabeu, si voleu gaudir una estona de coses molt interessants, aquí teniu la biblioteca del nostre estimat barri de Gràcia. Fins una altra i salut!